cap a Hornos. Fa una mica de fresqueta, ara. La sortie du Pacifique est proche. Le Cap Horn est un mythe. Une lettre de noblesse pour tous les marins depuis le 19e siècle. Le Horn fascine et effraie. Ses hauts fonds peuvent faire déferler la grande houle des 50e hurlants. Le caillou se mérite et 4 skippers catalans vont devenir caporniers. Les frères Garcia sur Weirwater, ainsi qu'Aleix Gelabert et Didac Costa à bord de One Planet, One Ocean et Farmaton. Plus de 2 mois après avoir quitté Barcelone pour leur premier tour du monde, ils vont concrétiser un rêve de gosse. Le 7 mars, avec 11 jours de retard sur le leader, les Garcia Brothers passent le Cap Horn en 4e position après 66 jours, 10 heures et 6 minutes de course. Moins de 5 heures plus tard, One Planet, One Ocean et Farmaton effacent à son tour le 3e grand cap. Les conditions sont plutôt clémentes, la joie évidente. Hornos. Això sembla Mordor, això Mordor, no Hornos. Què carai fem aquí, els Garcia? Celebrar amb l'ampolla de l'amic Luis Irisarri, que l'acabem de trobar, amb una sobrassada ad hoc. I les quelites també, preparades. Per gaudir ara mateix. És a dir que, en comptes d'una cerveseta com tenia el costum, avui li guardarem el cap al mig. Una mica pel barco. Gràcies, Lluc, per deixar-nos passar. Una mica per Hornos. Estem en els últims moments de navegació en l'oceà Pacífic. Aquesta nit creuarem el Cap d'Hornos. Cap allà teníem el continent americà, que tot just vam vist terra. I vaig avisar a l'Aleix per ensenyar-li. Aleix! Terra a la vista! Bien, ya estamos a punto de cruzar el Cabo de Hornos. Sí, aquí al otro lado del cartel tenemos el faro que nos indica que estamos pasando y ya cambiaremos el rumbo y apuntaremos hacia Barcelona. Casi la vuelta al mundo, ¿no? Un saludo desde One Planet, One Ocean, Farmaton. Bueno, ara anem a celebrar com es mereix l'ocasió, cadascú amb els seus capritxos, no, Aleix? Sí. Jo porto uns ganxitos, una cervesa. Vale. Pues yo porto una Coca-Cola i unes crispetes. Per menjar-me-les aquí mentre passem el cap, com si estigués mirant una pel·lícula. Molt bé. Bon profit. Salut. Salut. De bons souvenirs pour les uns, une paire de gifles pour les autres. Le 10 mars, la tempête fait rage quand se présentent à leur tour York Richards et Sébastien O'Ligan dans le passage de Drake. La direction de course et les autorités maritimes chiliennes sont en alerte. Après 68 jours de mer, soit 13 de plus que Cheminée-Poujoula, Renault Capture passe le Horn en 6e position. À moins de 3000 des côtes, par 40 nœuds de vent de nord-nord-ouest, les 2 navigateurs essuient des rafales de plus de 60 nœuds. Drôle d'anniversaire pour Sébastien O'Ligan, 47 ans dans la tourmente. La passion de la compétition, une constante dans la trajectoire de Natalia Via-Dufresne. Un trait d'union avec son compagnon Aleix Gelabert, skipper de One Planet, One Ocean et Farmaton. À 19 ans, la régatière catalane se parait d'argent en classe Europe aux Jeux Olympiques de Barcelone. 12 ans plus tard, elle était à nouveau sur la 2e marche du podium olympique à Athènes, cette fois en 4,70. Un titre européen et 3 bronzes mondiaux complètent son palmarès de choix. Rencontre avec une championne qui a su tirer parti de ses échecs. La vela és un esport que tant guanyes com alhora perds, no? I jo vaig començar a navegar als 8 anys amb un curset amb els 9. Diuen que tenia com intuïció per portar el vaixell bé i així, i a poc em vaig anar liant a navegar més. A vegades estàs en el lloc adequat en el moment adequat. Van decidir que la classe en la que jo navegava seria classe olímpica pels Jocs de Barcelona 92. Segona i medalla de plata, representant Espanya, Natàlia Via-Dufresne. A mi m'ha anat bé, però jo he tingut també moltes derrotes i molts mals moments. Per l'Olimpiada d'Atlanta 96
que no vaig ser seleccionada, no? Allà em va donar, ostres, vaig pensar, no, quin just, i no tenia res, no sabia per què m'estava passant allò. Fa ràbia que esportivament tu estiguis fent un treball i després per culpa dels polítics doncs, et facin anar enrere en la teva carrera, no? Sempre de les derrotes s'aprèn alguna cosa. El nostre objectiu també és guanyar la medalla d'or, evidentment, però bueno, també som més joves i tenim menys experiència. Com jo era molt competitiva, bueno, vaig voler anar bastant en sèrio. Vaig canviar una classe que era de 2 persones. Vaig trobar doncs, a la Sandra Zon, que és la meva tripulant, quan vam anar als Jocs Olímpics de Sydney i d'Atenes. O sigui, és com si fos la teva parella, perquè viatges amb ella, dorms amb ella, vas al súper amb ella. A ells també els deu passar, i clar, jo ho entenc perfectament, si passa més hores amb el Didac que amb mi. Fa molts anys que ens coneixem, perquè ell també navegava amb vela lleugera. La veritat és que ens compenetrem molt bé. Ell diu que jo tinc molta més coneixements de navegació, de tàctica, d'estratègia, tot això, i ell potser de mantenir el vaixell, de reparacions, d'electrònica. Jo he renunciat una mica al buscar projectes així més intensius per estar més amb el nen, no? Vaig intentar fer la selecció per anar a l'equip femení de la Volvo i la gent em deia, esteu bojos. I jo pensava, bueno, doncs és una oportunitat, jo si surt i ja ens apanyarem. Tothom ens diu, ui, si anàssiu junts us separaríeu, però nosaltres creiem que no. Ens agradaria fer una volta al món junts. Per mi és un repte perquè jo no ho he fet mai, però crec que amb ell sí, confio plenament, sí. 12 jours, 19 heures et 17 minutes après avoir effacé le Cap Horn, Cheminée-Poujoula a franchi l'équateur dans la soirée du 9 mars. Le poteau noir peu actif ralentit à peine les leaders qui filent sereinement sur l'Alizé du Nord-Est, attendu le 13 mars à la latitude du Cap Vert. Depuis le Cap Horn, Bernard Stamm et Jean Le Cam ont porté leur avance de 3 à 5 jours sur Neutrogena et Gaès. Le passage dans l'hémisphère nord inspire le roi Jean. On est déjà à l'équateur et puis au final, tu vois, on est quand même... après, c'est toujours la même. Hein, c'est-à-dire que quand tu as fait un tour du monde, après, quand tu arrives au Brésil, l'équateur, tu as l'impression que c'est vraiment que l'Europe, c'est la porte à côté, quoi. On a passé, je pense, une bonne partie du Bourrier, donc du poteau noir, donc tout va bien. Si Cheminée-Poujoula remonte l'Atlantique sans réelle menace, la deuxième place occupée par Neutrogena met Anna Corbeia et Gérard Marine en appétit. Autre mort de faim, Aleix Jalabert et Didac Costa salivent toujours sur la 4e place de We Are Water. Vamos a abrir la bolsa número 11 de comida. Bueno, a ver qué hay por aquí. Bien, biofilizados de Ana. A ver. Más comidas de Ana. Mira, todas se pasan, A ver si puede con ella. La mía, más biofilizados. Y ahora empieza lo bueno. Las chucherías, chocolatinas, galletas. Que aquí parecen mucho, pero en 3 días ya no queda nada. Això ho porto per setmanes perquè així, si un dia em ve de gust una cosa o una altra, doncs puc escollir, tinc per escollir. Aquest bidó, que seria el bidó de les tentacions, perquè hi guardo tot el xocolata, les coses així més delicades, com fruits secs, galetes, també hi ha, el pa, que el guardo així embolicat perquè no es trenqui. Què més tenim per aquí? Això, per exemple, és un menjar que és liofilitzat, són espinacs, que es pot afegir als altres plats i així estan més bons. També porto una mica d'oli d'oliva per afegir els plats també. Això és per tota la regada, tota aquesta ampolla. Derrière, à plus de 1000 nautiques et à l'ouest des Malouines, Renault Capture est passé d'un extrême à l'autre. Ciel bleu, grand soleil, des cormorans, mais pas de vent. Petits airs et petites mines. Le gros temps, il est désormais pour Spirit of Hungary. Plus de 40 nœuds de sud-ouest avant de devoir empanner plusieurs fois à l'approche du Horn, qu'il devrait doubler dans la nuit du 14 au 15 mars.
Pasar el Cabo de Hornos va a ser un momento muy emocionante. Cabo de Hornos, señores. Momentazo. Lo más mítico para cualquier navegante, el punto más al sur y más extremo. The exit from the Southern Ocean. We've done it. If you make it out of the Pacific Ocean, it's not because you won, it's not because you fought Mother Nature and you made it through, it's because she let you go. 3 capes, end of Southern Ocean. Barcelona, here we come. Cabo de Hornos. Un moment màgic. Quand on passe 3 semaines, un mois dans le sud, on est content de remonter après. On le voit pas bien, mais il est bien derrière nous, le Cap Horn. Molt bé, això sembla que ja ho tenim. Cap a Hornos. I unes crisperes. Amb una sobrassada